aquest any són ja 37 anys que el fem seguits. Un any no el vam poder fer per la pandèmia, però el vam fer virtual. Per tant, els 37 s'han fet el pessebre igual. Aquí hi ha diverses escenes, les més importants són les bíbliques, com l'Anunciació, el Naixement, etc. Després hi ha unes que són del folclore tortosí, com les xafarderes tortosines. També tenim el casament de Josep i Maria, que normalment no es fa a cap puesto, però aquí sí que el fem. Tenim també els oficis. Al dir pessebre vivent, hi ha pessebre vivent que són estàtics. Nosaltres no, nosaltres té vida. Té vida perquè hi ha molts actors que parlen i hi ha diàleg. Actors que es veuen, podem dir uns 50 o 60, però la gent que hi ha detrás, que ha preparat els escenaris, que ha preparat les llums, que són importantíssimes, molt importants les llums, estos podríem arribar al centenar de persones, les dones que cusen els vestits, podríem arribar al centenar de persones que col·laboren en el pessebre vivent. Jo diria que en aquests 37 anys me penso que no hi ha cap família que almenys un membre de la família no hagi sortit del pessebre vivent en aquests 37 anys. Hem tingut molta gent, molta. No esperàvem tanta gent. Sobretot el primer passe, que és el primer que es fa, ahir era multitudinari. El dia de Sant Esteve, multitudinari. Han tingut molta sort i estem molt contents.